van trucar de l'Ajuntament i em van dir que volien parlar amb mi. I bueno, van dir, escolta, ja que sabem que estàs estudiant cuina, doncs hem pensat, bé, també havia tant les coses que hem jugat amb altres coses, i van dir, doncs, si t'interessés, doncs podríem fer això. A part també era un edat molt diferent, perquè jo era monitor de nens així de parvulari, i diguem que és una edat molt diferent, o sigui que diguem que era la primera experiència. Vaig arribar de Barcelona un dissabte, em va dir un dels amics, hòstia, que l'Ajuntament fa una reunió amb els joves per veure si es fa alguna cosa aquest any, aquest estiu. No tinc res que fer, anem-hi. A mi, el de Joves Agents de Salut m'ha cridat molt l'atenció i vaig decidir, bé, com que era un curs formatiu, doncs vaig voler apuntar-m'hi perquè mai està de més, no?, saber coses. Clar, jo quan era adolescent dic, ostres, els estius què faré mentre estudio? I vaig veure això de premonitor, dic, provem-ho, sempre m'ha agradat estar amb nens més petits i això, i va ser, comencem per aquí i després ja veurem. I clar, el premonitor va ser, ostres, doncs vull més. I després vaig buscar el curs de monitor i accedir al casal d'estiu aquí a Vilafranca. Quan vaig voler cursar aquest curset d'estiu, ja anava amb la idea de treure'm després el de monitoratge.